Uau! Deixa a l'Alax. Mirem què hi ha dins. Joguines de dinosaures. Tinc una idea. Fem aquestes joguines de dinosaures tan grans com aquelles escultures. Comencem amb els dinosaures. Tan gran. On són els dinosaures? Alex, corre! Són tan grans. Uf, ha estat tan espantós, nois. Maria, totes les joguines de dinosaures han desaparegut. Què fem ara? Sí, deixa. Hi ha molts dinosaures allà fora. Fem servir aquesta vareta per tornar-los. Anem. Aquest és un Bistaia-Bersó. Aquest dinosaure era part de la família del també Rex, però va viure abans i era més petit i més ràpid. El seu crani tenia lòbuls i crestes, possiblement utilitzats per a exhibició o batalla. Espantós. Tornem-te a la maleta. Aquest és l'Ichthyovenator. El seu nom significa caçador de peixos. L'Ichthyovenator tenia dues protuberàncies semblants a veles a l'esquena i vivia a prop de l'aigua. Eren grans nedadors i menjaven peixos. Tornem a la maleta. On he d'anar? On són els dinosaures? Aquest és el Neovenator. El seu nom significa nou caçador. Espero que no em vegi perquè el Neovenator té molt bon olfacte. Tornem a la maleta. Oh, són només joguines. Sort que és només una joguina de peluix i no un dinosaure real. Una decoració tan genial. Impressionant. Oh no, és un Dimetrodon real. Ah! No ho sabies. El Dimetrodon va viure abans dels dinosaures, fa més de 290 milions d'anys. Anem a atrapar-lo. Sí, l'he agafat. Tornem-te a la maleta. Oh, no, aquest és l'Ankylosaurus. Necessito amagar-me. Espero que no em vegi. M'ha vist. La cua de l'Ankylosaurus tenia una gran massa pesada. Mira la seva esquena, tenia plaques òssies com una armadura. És hora de tornar a la maleta. Oh, mira, aquest és el Maiasaure. Disculpa,
però he de tornar-te. Aquest és Bec l'espina. Encara hi ha moltes coses que no sabem sobre ell. Els científics només van descobrir una petita part del seu esquelet. Tenia punxes altes a l'esquena, probablement part d'una petita vela. Calma, és hora de tornar a casa. Vull agafar uns caramels. Espero que no hi hagi dinosaures dins. Aquest és el Sinoceratops. Va ser el primer dinosaure amb banyes trobat a la Xina i l'únic d'Àsia. Hora de tornar. Mira, és el teu germà. Escolto un dinosaure. Hauria d'estar per aquí. Tan a prop. Aquest és un Ceratosaurus. El seu nom significa llangardaix amb banyes. Mira les seves banyes. Espantós. Tenia una banya al nas com un drac. El Ceratosaurus tenia una cua llarga i flexible, igual que un cocodril. Tornem-te a la maleta. Mira, aquí hi ha un dinosaure real, aquest Diplodocus. El seu nom significa doble mongeta. Mira la seva cua i coll superllargs. Era un herbívor i menjava fulles. No m'agrada menjar fulles. És tan gran. Li donaré a la Maria. Dash i Alex, hem de trobar l'últim dinosaure. Mira, aquests nadons. Però això no és un dinosaure. On podria estar l'últim dinosaure? És això un dinosaure? No és un cocodril. Tornem a aquest dino, ràpidament abans que ens atrapi. Deixa, Àlex. Veniu, ja hem trobat l'últim dinosaure. Fet. Uah! Ara tornem a casa. Només mira aquells dinosaures. Nois, fem aquest dinosaure tan gran com el escorpió Rex. On són tots els meus dinosaures? He d'arreglar això abans que ho destrossin tot. M'amagaré aquí. Aquest és el Lopustropeus. Va viure fa uns 200 milions d'anys. És un dels primers dinosaures carnívors. Els seus fòssils es van trobar a França. Hora de tornar. Ara ets molt més bufó. Anem! Només en queden 8, sí. Sento els dinosaures. Uau! Aquest és el Carnotaurus. El Carnotaurus tenia grans banyes i un crani fort i lleuger per mossegar. Hora
de tornar, Carnotaurus! Anem! Uau! Queden 7 dinosaures per trobar. Aquest és l'Escorpió Rex. Oh, fem-hi una ullada més de prop. Va ser el primer dinosaure híbrid creat i pot reproduir-se per si sol. És un mutant, és una barreja de 4 dinosaures i una granota arborícola. És molt ràpid, és perillós i té espines verinoses a la cua. Espero que no em vegi. Tornem, Trapell Escorpiós Rex. Aquesta sala és tan divertida. Pugem per aquesta paret. Què és això? On és la meva vareta? He de trobar la meva vareta. No la puc trobar. És un Rarasaurus. És un dinosaure carnívor, així que he de tenir cura. Atrapat. Això ha estat a prop, finalment. Ets una joguina. Queda't aquí, no vagis enlloc. Aquest és el Prestosuchus. El Prestosuchus estava emparentat amb els cocodrils. El Prestosuchus tenia un cap llarg i profund per sostenir mandíbules fortes. Finalment, tornes a ser una joguina. Espera, sento alguna cosa. Anem a comprovar-ho. Aquest és l'Iguanodon, un dels 3 dinosaures restants. L'Iguanodon és herbívor. Pot caminar sobre 2 potes o 4 potes. D'acord, estimat. És hora d'anar a casa. A buscar-ne més. Uau, això és un supermercat. Agafem un carro. De moment, deixaré la meva vareta aquí. Anem de compres. Anem per un plàtan. Oh, un préssec. M'encanten els préssecs. Oh, què és això? Què és això? Has sentit això? Crec que és un dinosaure. Anem a comprovar-ho. Aquest és el Schwannanosaurus. És hora de convertir-te de nou en una joguina. Espera, on és la meva vareta? Era un dels primers grans dinosaures teràpodes i es van trobar fòssils a la Xina. On és la meva vareta? On és? On és? Sebes, no sents on és la meva vareta? Oh, me l'he oblidat. L'he deixada al meu carro. Aquí està, curt de gambals. Hora de convertir-te en una joguina de dinosaure. Tornem-hi. Finalment, puc descansar aquí. Oh, Déu meu! Oh, mare meva! Això és un Sarcosuchus. El Sarcosuchus era un enorme cocodril antic. Vivia en rius i llacs. Tenia uns 100 dents per agafar peixos i fins i tot dinosaures. Hora de tornar-te enrere. Anem a buscar l'últim. On és ell? Oh, Déu meu! Aquest és un Tarbosaurus. El Tarbosaurus estava estretament relacionat amb el T-Rex. Els seus fòssils es van trobar a Àsia.
Finalment, tots els dinosaures recollits. Dulces somnis, T-Rex. Oh no, el Carnotaurus probablement té gana. XXT Carnotaurus, tothom està adormit. Espera aquí, tornaré molt aviat. Amb els pancaques més deliciosos. Bona nit, Dino. Oh no, l'Atrociraptor probablement té gana. He d'afanyar-me. Ja vinc. Tothom està adormit. Somnis feliços, Dino. XXT, Allosaurus, tothom està adormit. X, m'he de canviar ara mateix. Uf, altra vegada. X, quina quantitat de caca. Hora de canviar, Allosaurus. El meu petit Dino, no ploris. Descansa bé, Dino. Oh no, el T-Rex té gana ara, l'he d'alimentar. Vinga, anem, vine aquí, T-Rex. Espera aquí, el menjar arribarà aviat. Anem a obrir. Aquest croissant és massa petit per a un dino tan gran. Fem-lo més gran. Un croissant gran per a un dino gran.
Oh no, on és el meu T-Rex? Oh, el so ve de fora. Aquí estàs, dino entremaliat. Anem a casa, hora de menjar. El croissant. Gaudeix de la teva beguda. Bon noi. Uf, T-Rex. Hora d'anar al llit. Dorm tranquil, T-Rex. On són tots els meus dinosaures? És allà. Aquí no. Atrapat. Oh, només és un elefant. Necessito trobar un dinosaure. Ho sents, això? Ve d'allà. Atrapat. Petit entremaliat. Hora d'embolicar-te perquè no puguis escapar-te de nou. Queda't aquí, Carnotaurus. No més córrer. No puc trobar la Tituaraptor. Què es mou? T'he trobat. Només escapolir-te a Tituaraptor. Sento un so familiar de dinosaure. No. T'he agafat la cua. Estàs atrapat. Emboliquem-te bé, dino. Quedeu-vos aquí, dinos entremaliats. Atura't. Despertareu a tothom. Petit entremaliat, atura't aquí mateix. Vinga, anem. 1, 2, 3, 4. Finalment, tots els dinosaures han tornat aquí.